Els amics dels museus Dalí han organitzat dues conferències que volen fer memòria de com interpretaven les obres i la figura daliniana els ninotaires i humoristes. Sebastià Roig, periodista i escriptor, s'ha encarregat de la primera xerrada titulada «Això ho podria pintar una vaca». El títol us pot semblar exagerat, però resum força bé com van rebre molts humoristes catalans les avantguardes artístiques de principis del segle XX. La recepció i la difusió dels ismes, d'aquestes estètiques noves i rupturistes, i la seva adhesió a aquests moviments per part d'artistes com Salvador Dalí van ser motiu de burles, mofes, desqualificacions i exabruptes que es van traduir en multitud d'articles, acudits i tires d'historietes. Roig ha mostrat i ha comentat moltes d'aquestes historietes dels anys 20 i 30. Perquè si a Dalí, abans del 1939, per cada cop que li deien que estava com una cabra li haguessin donat un duro, doncs hauria pogut fer un bon raconet, no? Us en posaré un exemple, tret de la revista humorística DIC, que són les sigles de Defensa dels Interessos Catalans, que era un nom, diguem, molt poc comercial per una revista satírica. Bé, al maig de 1935, era conservadora, diguem-ho tot, DIC publicava un text que començava així. El conegut malalt del cervell, el pintor de cromos Salvador Dalí, ha pogut encara donar una altra conferència pública. I és que Dalí, menys guapo, me li van dir de tot, no? Per fer-ho ràpid, direm que l'obra i la persona de Dalí van començar a ser escarnides amb regularitat des de finals de 1927, quan Dalí va participar al segon Saló de Tardor a la Sala Parés de Barcelona. Els aficionats a l'art van quedar destarotats, flipats i esmaperduts davant de la presència de dues obres de factura surrealista, La mel és més dolça que la sang i Aparell i mà, que és la que veieu aquí a la imatge. Bé, els humoristes del moment també van quedar impactats i de seguida es van posar mans a la vinyeta. El Pepito, el 19 de l'octubre del 27, va difondre una visió de l'art surrealista, com si fos un desori estrafolari i incomprensible, i a l'article El Saló de Tardor, firmat per Gundamaro Recolons, imaginem que era un pseudònim, i sortia aquest dibuix d'un home que, ostres, fuig mig aterrit del davant d'Aparell i mà, no? El simpàtic Recolons també descrivia el quadre La mel com una composició a base d'un cono lavat a l'oli amb un ase que se li veu el mecanisme i una rastellera d'agulles de cap que marquen una fita. La propera conferència la protagonitzarà Joan Manuel Soldevilla, que parlarà de les trobades entre Dalí i Tintín. Serà el dia 14 de novembre.